Ens hem reunit, ha estat una petita conversa informal amb el conseller de Territori, el senyor Santi Vila, en la qual li preguntaven, primer demanaven que no tirés endavant aquest projecte de prolongació d'autopista de Blanes i Lloret, i en segon lloc la informació que li demanaven era veure si aquesta informació i aquest projecte havien arribat als ajuntaments i si tenien aquesta informació. Doncs ell va dir que aquesta informació i aquest projecte sí que tenien els ajuntaments, però que evidentment nosaltres, jo com a regidor de l'Ajuntament de Lloret de Mar, no s'ha demanat aquesta informació i han dit que no tenen aquesta informació del projecte constructiu i el projecte mediambiental de l'autopista. En segon lloc, el que ell plantejava era que fessin esmenes al projecte, al·legacions, i nosaltres el que volem dir és que no cal fer aquest projecte ni la prolongació de l'autopista perquè és una agressió al territori i econòmicament és del tot insostenible. En definitiva, la impressió que tenim nosaltres és que tiraran endavant l'autopista si no hi ha una mobilització molt forta per part de la ciutadania, i el que ell també té molt clar és que si el territori i els ajuntaments diuen que no a l'autopista, ha dit textualment que no la tirarà endavant. Per tant, nosaltres lluitarem perquè aquesta autopista i aquesta moció que hem presentat a l'Ajuntament de Lloret i de Blanes tiri endavant. Molt bé, gràcies.